Càpsula 2. Estic embarassada. Si estàs embarassada, aquesta informació pot ser útil per tu. Si encara no has començat amb el suplement d'àcid fòlic, pots començar-lo. L'àcid fòlic ens protegeix de defectes en el tub neural del fetus. És recomanable que iniciïs un suplement que contingui àcid fòlic, vitamina B12 i iode. Aquest suplement es pren fins a finalitzar el primer trimestre. Després, només cal que suplementem amb iode. Pots demanar visita amb la teva llevadora. La primera visita es realitza entre la setmana 8 i 9. Si tens dubtes abans, pots sol·licitar trucada telefònica. Tots els tràmits que es puguin fer sense venir a la consulta actualment es faran així. Et recomanem que llegeixis la guia per embarassades del Departament de Salut. A la pantalla trobaràs l'enllaç. Recorda que durant l'embaràs no pots automedicar-te. Si estàs prenent medicaments de forma crònica, consulta amb el teu metge o metgessa de família per si cal seguir-los prenent. El paracetamol és l'únic fàrmac que una embarassada pot prendre amb seguretat. Si ets fumadora, la recomanació és deixar l'hàbit tabàquic. Fumar sempre és perjudicial durant l'embaràs. Pregunta a l'equip d'atenció primària o a la teva llevadora sobre l'assessorament en la deshabituació de l'hàbit tabàquic. A la pantalla trobaràs l'enllaç. També és important que tinguis en compte les mesures en relació a la seguretat alimentària i gestació. Aquestes mesures van encaminades a evitar la toxoplasmosi i la listèria i convé que les tinguis present durant tota la gestació. D'elles parlarem a la càpsula 2. Desenvolupament del fetus. Setmana de la 1 a la 3. En la segona setmana es produeix la fecundació. L'espermatozou entra dins de l'òvul i es fusionen en una sola cèl·lula anomenada zigot. El zigot conté tota la informació genètica procedent de la mare i el pare. Comença la divisió cel·lular alhora que es desplaça per la trompa de Fal·lopi. Quan arriba a l'úter, s'implanta a la paret interna i es produeix la implantació. Setmana 4-8. Durant aquest període, hi ha una diferenciació dels diferents grups cel·lulars que donaran lloc a les diferents parts del cos. També es forma la placenta, que a partir de la setmana 8 serà l'encarregada d'agafar de la mare tots els nutrients i l'oxigen i transferir-los a l'embrió a través del cordó umbilical. Setmana 9 i 12. A partir d'ara, l'embrió s'anomena fetus. Es continuen formant tots els òrgans. Presenta ja moviments involuntaris perquè el seu sistema nerviós s'està desenvolupant. A les 12 setmanes, el fetus i la placenta estan totalment formats i a partir d'aquest moment s'inicia un procés de maduració de tots aquests òrgans. Setmana 13 i 16. Els òrgans del fetus van madurant a tots els nivells i adquireix cada vegada més l'aspecte d'un nadó. La pell del fetus es recobreix d'un pèl suau anomenat lanugen, que és com un borrissol. El fetus respon a estímuls i cada vegada té moviments més coordinats. Setmanes 17 i 20. El fetus creix ràpidament. La seva pell es cobreix d'una substància anomenada vèrmix, que és com una capa de greix que es mantindrà durant tot l'embaràs i té la finalitat de protegir la pell. Cap a les 18-19 setmanes, els sentits de l'oïda, el gust i el tacte ja estan desenvolupats. Pots sentir sorolls que provenen de l'exterior i el batec de la mare. La mare pot sentir els moviments fetals sobre la setmana 18. Setmana 21-24. Cap a les 21 setmanes, el fetus pesa uns 300 grams. La cara està totalment formada i els moviments fetals són cada vegada més evidents.
Fa setmanes que els pulmons són capaços de fer moviment i es preparen per quan el fetus visqui fora de l'úter. Setmanes 25-28. A partir de la setmana 25, el fetus comença a obrir i tancar les parpelles i el sentit de la vista ja està desenvolupat. Començarà a tenir patró de son i vigília, que no sempre coincideix amb el de la mare. És capaç de respondre a estímuls tàctils que provenen de l'exterior. Segueix el seu procés de maduració en els pulmons. Setmanes 29-32. El fetus segueix sent molt actiu en aquesta etapa. Els ossos estan completament desenvolupats, però encara són tous. La pell comença a semblar menys arrugada i molt més suau. A prop de les 32 setmanes, el fetus sol col·locar-se en la posició definitiva per néixer. Setmanes 33-36. Cada vegada, el fetus té menys espai per moure's i té les cames flexionades i els braços sobre el cos per adaptar-se a l'espai. El cervell del nadó es continua desenvolupant i acabarà de madurar durant la primera infància. A les 36 setmanes, els seus pulmons estan madurs per adaptar-se a la vida fora de l'úter. Setmanes 37-42. A les 37 setmanes, l'embaràs es considera a terme i el bebè pot viure en l'exterior sense cap problema. La majoria de fetus ja són en una posició que es mantindrà fins al part. La majoria estan en presentació cefàlica, encara que un percentatge petit pot tenir una presentació diferent. Motius d'alarma durant l'embaràs. Urgències per comentar a la llevadora. Canvis en les característiques del flux vaginal. Mala olor, coïssor, picor, dolor. Després d'una caiguda. Diarrea intensa. Dificultat respiratòria. Erupcions a la pell. Febre. Inflor en un lloc diferent dels peus o turmells o en aquests llocs si no desapareix amb el descans nocturn. Mal de cap no habitual. Mareig amb sudoració. Augment dels batecs i sensació de desmai. Molèsties urinàries. Dolor, coïssor, cremor i necessitat d'anar molt sovint a orinar. Nàusees molt freqüents. Problemes de visió sobtats. Vòmits intensos i persistents que no cessen amb el tractament. Urgències hospitalàries. Absència de la percepció de moviment fetal al llarg d'un dia, a partir del sisè mes, aproximadament setmana 26. Contraccions. Les percebrem com enduriment de la matriu. Que siguin rítmiques i progressivament més intenses abans del vuitè mes, aproximadament setmana 37. Cal tenir en compte que al voltant de la setmana 28 apareixen contraccions que es van fent més intenses i freqüents a mesura que es va acostant al part, però sempre són esporàdiques i irregulars. Dolor abdominal intens. Febre alta. Mal de cap intens i persistent. Pèrdua de líquid per la vagina que no s'identifiqui com a orina. Pèrdua de sang pels genitals. Tensió arterial elevada que persisteix en un segon control i després de 20 minuts de repòs. Picor generalitzada i persistent en tot el cos. Qualsevol gestant amb simptomatologia de Covid, tos seca, febre i dificultat respiratòria hauria de fer-se la prova. Contacteu amb la vostra llevadora que us informarà.